cursa molt ben parida, la de casa, amb corriols molt xulos, al costat del mar i superorganització, com sempre. Amb Esports i Vents sempre ens trobem esdeveniments molt ben organitzats i un equip fantàstic. I res més, a veure si l'any que ve s'anima més gent, que és una cursa per repetir. La cursa molt corrible, vam començar una mica ràpid, però la resta corriols guapíssims, una llum espectacular, s'ha acompanyat el temps també, que ha estat increïble, i l'organització un 10, o sigui, al final com sempre. I al final, per acabar, bona recompensa, una entrepà de botifarra i, com no, una cerveseta que sempre va bé per recuperar. Una passada de cursa, X-Trail, molt bona feina. Us convido a fer-la l'any vinent i les que queden de la X-Trail Series. Anem!